Aquesta setmana us proposem una escapada relaxant a un indret molt proper a Barcelona però desconegut per molta gent, el Delta del Llobregat. Quan arriba al mar, el riu Llobregat forma un delta de 97 quilòmetres quadrats que va des del massís del Garraf a Montjuïc. Després del de l'Ebre, és el segon delta més gran de Catalunya. Durant les darreres dècades, però, l'acció de l'home ha transformat el paisatge original i només una petita part de la superfície es manté avui com a territori verge. Per a la seva protecció s'han declarat reserva natural dues zones, la que es coneix com a Cal Tet o Espais Naturals del Riu i la de Remolar Filipines. Aquesta última és una gran zona d'aiguamolls formada per l'estany del Remolar i la maresma de les Filipines. Els itineraris d'aquesta reserva natural són els més recomanats per una primera visita al delta, ja que aquesta zona ofereix un gran nombre d'espècies en poc temps. Passejant per aquest entorn d'alt valor ecològic hi trobarem una gran varietat vegetal, des de pinedes i prats d'orquídies a canyissars i salicornians o herbassars subaquàtics. Però, sens dubte, el gran atractiu de la zona és la nombrosa comunitat d'aus. Entre hivernants, nidificants i migratòries es comptabilitzen més de 350 espècies. Per això és interessant visitar la zona en qualsevol època de l'any. Per gaudir al màxim de l'observació dels ocells, us recomanem que porteu prismàtics i algun llibre per reconèixer les diferents espècies, com ara els bernats pescaires, corbs marins, ànecs, fredelugues o martinets. Ara bé, una bona alternativa és posar-se en mans dels guies, que a més de facilitar-vos mapes de la zona amb diverses rutes, organitzen tallers i passejades explicades des del Centre d'Informació. Gràcies a ells, també sabrem com es va originar el delta o que hi ha diverses espècies autòctones com les tortugues d'aigua que es troben amenaçades per d'altres de forànies com la tortuga de Florida. Sens dubte, però, la pitjor espècie invasora és aquesta. Segons el moment del dia, es poden comptabilitzar fins a 3 avions en menys de 10 minuts. Aquests intrusos de ferro, però, tot i que són l'element dissonant d'aquest entorn bucòlic, no aconsegueixen pertorbar la vida de les plantes i dels animals que el configuren. La Reserva Natural de Remolar Filipines és oberta al públic tots els dies de l'any.